Benvolguts, benvolgudes. Deixem-me gravar aquest vídeo fent un plantejament que a mi em sembla del tot raonable i que és per posar sobre la taula. Lluita contra l'estigma, sí, però en persones amb trastorn narcisista de la personalitat també, en persones amb trastorn narcisista de la personalitat o persones amb trets psicopàtics de la personalitat, en persones amb trastorn antisocial de la personalitat, antigament coneguda com a psicopatia, també lluita contra l'estigma contra aquestes persones. És per plantejar-s'ho. Hi ha estigma en relació a les persones amb trastorn narcisista de la personalitat, amb trets psicopàtics o sense trets psicopàtics, amb persones amb trastorn antisocial de la personalitat, també lluita contra l'estigma en aquestes persones que han creat tant de patiment al seu entorn familiar, laboral, social, també. És un plantejament que dona a reflexionar-hi, no? Persones psiquiatritzades, alliberades de la presó, perquè han complert condemna, perquè s'han de reintegrar a la societat, també lluita contra l'estigma per les persones alliberades de la presó, que estan en règim d'obertura o en règim de finalització de la seva condemna, anem-ho a dir-ho així. Us recordo que a les presons, no només catalanes, espanyoles també, hi ha moltíssimes persones amb trastorn mental medicades i amb control psiquiàtric, persones en situació de brot psicòtic, han assassinat algú, en situació d'una mania, una eufòria, una depressió, etc. Han assassinat o han comès crims o estafes a moltes persones. També amb aquestes persones hi contem amb la lluita contra l'estigma, perquè és que està molt bé fer una apreciació en aquest sentit, perquè, i ara ho plantejo d'una manera absolutament transparent, quantes persones amb trastorn narcisista de la personalitat heu sentit parlar-les en primera persona? Quants testimonis de persones amb trastorn de la personalitat, amb trastorn antisocial de la personalitat, o amb trastorn narcisista, o amb trastorn de psicopatia, heu sentit donar la cara, parlar obertament del seu cas, dels seus problemes, de les seves coses? Heu sentit gaires persones expressar-se públicament, donar testimoni públicament del seu narcisisme, de la seva condició de persones amb psicopatia, amb trastorn antisocial de la personalitat? No heu sentit gaires? Estadísticament es diu que entre un 4 i un 6% de la població, siguin homes o dones, tenen un trastorn antisocial de la personalitat. Habitualment, doncs, també hi ha un tant per cent de persones amb trastorn narcisista de la personalitat. Jo admiro aquestes psicòlogues, aquests psicòlegs tipus Sílvia Congost, que surt i diu, escolta, les persones amb trastorn narcisista de la personalitat es comporten d'aquesta manera, són així, i compte perquè són persones tòxiques. Sí, escolta, sí, però hem escoltat aquestes persones amb trastorn narcisista que tenen a dir? Clar, és que la complexitat de tot això rau, en la meva opinió, en què aquestes persones han desenvolupat una psicologia, s'han adaptat al medi, s'han relacionat amb el medi, amb el seu entorn, des que eren petites, en aquest sentit, no? Tots sabem que un bebè té aquests trets narcisistes perquè, evidentment, quan neix necessita del pare i la mare per funcionar, i el bebè és narcisista, però hi ha persones que abandonen aquest rol de narcisista en contrastar-se amb els altres i també en successivament anar-se independitzant de l'efecte del carinyo dels pares, perquè quan un arriba a l'adolescència ja busca la parella en l'altre, ja busca el seu efecte en l'altra persona. És en aquestes relacions on es creen aquests conflictes de violència i agressivitat entre homes i dones, o entre parelles, anem a dir, sentimentals. Clar, aquí jo plantejo aquest dubte perquè és habitualment el que se sent a dir que el trastorn antisocial de la personalitat o el trastorn narcisista de la personalitat es conrea entre el 0,3 o 0,5 anys. Aquests primers 3 o 5 anys del naixement de la persona i la manera que relaciona amb el seu entorn i amb els seus pares, amb els seus progenitors, amb els seus tutors, és el que marca el desenvolupament al llarg de tota la vida d'aquesta persona. I malauradament hem sentit parlar últimament, i fins i tot a TV3 han tret reportatges sobre el personatge, aquesta persona, aquest estafador, Albert Cavaller,
una persona amb trets psicopàtics, la personalitat amb trets antisocials, la personalitat o narcisistes, ben bé no sé, però hem sentit parlar tots d'aquest cas, d'aquest estafador sentimental que es ficava en relacions amb dones a través de les xarxes socials i els acabava estafant milers d'euros amb una suma total de X. Aquesta persona ha anat a la presó, se'l va jutjar, però escolta, amb aquestes persones, amb aquests perfils també hi ha lluita contra l'estigma, o hem d'apartar aquestes persones de la lluita contra l'estigma perquè evidentment són gent disfuncional socialment i gent que porta més problemes que no pas els alleugera, per dir-ho així. Gent que genera aquests problemes, gent que genera aquesta mala convivència amb l'entorn social i l'entorn comunitari. Hem de lluitar-hi contra l'estigma també. És una pregunta que deixo a l'aire. Gràcies per la vostra atenció. M'estimo a mi mateix igual que s'estimo a tots, totes i totis, i a reveure.